Vilassar de Dalt, província de Barcelona. Comarca Maresme. Població 9.072 habitants. Destacat: el dolmen de la Roca d'Antoni. El castell. Els fons romans de la Fornaca. La casa i la torre de Can Maians. El celler de Can Bruguera. O el singularíssim teatre de la Massa constitueixen alguns dels principals punts d'interès d'aquesta vila rica en tradicions que ha sabut conservar un valuós patrimoni cultural i industrial, avui referents històrics. Si ens endinsem al seu entorn natural i descobrim un nodrit conjunt de masies de muntanya i rutes per fer senderisme i BTT. Imprescindible! Pujar fins al castell de Vilassar, gaudir de la festa major dels Sants Màrtirs a l'abril. Visitar l'ermita de Sant Salvador i passejar per les restes arqueològiques de la Roca d'Antoni. Can Boquet, la cova d'en Pau, la d'en Joan i la de la Granota. Recorre els carrers del nucli urbà i l'església parroquial. Festa Major. Festa Major de Sant Genís el 25 d'agost. Festes dels Sants Màrtirs de finals d'abril a principis de maig.